Anem construint nous eixos, no?, que es van posant en servei, sobretot, no?, doncs, a corredors amb una elevada demanda, que són sobretot els que es posaran o s'han posat ja en marxa abans d'aquest Nadal, no?, abans que finalitzi el 2017. Haurem posat en marxa, doncs, una mica més de 9 quilòmetres de carril bici. Sobretot són eixos unidireccionals, com deien, en carrers de molta demanda. Destaquen, doncs, la parella Sant Antoni Maria Claret Indústria, no?, doncs un espai doncs amb molta demanda per poder unir Travessera de Gràcia amb Meridiana, i que ara mateix, doncs, era difícilment ciclable. I també un altre itinerari horitzontal, que en aquest cas, doncs, és una primera part, és el de Gran Via. Aquí, doncs, hi havia una gran demanda de millora d'aquest carril. Era un carril que anava per la vorera.